Ai, quins nervis. Molt bé, molt bé. Uau, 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 uau. ¡Vamos, Santa Cristina, qué buena! Què bé ho fan, tio. Sí, totalment. Això que estàs dient és un frisset? Sense sal, a veure. Són cacaueta i xispastos. I aquí hi ha l'ametlla sense sal. Ah, només Xispastos. Ana, a veure si fiques millor. Vinga, nois! Vinga, equipa! Fica l'espatlla millor. Alejandro. Jordi en vertical, perdona. Pues, estem en el líder. Venga, Sai, de Sofío. Venga. Venga ahí. Venga, va! Vinga, va! Dios! Tinc pell de gallina. Sí, jo estic igual, Mira. Brutal. T'he emocionat. Me cago en la puta. Vinga, equipa! Força! Ana Rosa, vaig ampliant perquè es vegin les altres barques. I, bueno, vaig que es vegin a vegades. I on estan aquests? Que és que no sé qui són. Yo les animo de corazón. No, fuerza, que aquí lo siempre. Van segundos. ¡Santa Cristina, vamos! Vinga, va! Santa! Cristina! Santa! Cristina! Santa! Cristina! Santa! Cristina! Tio, van iguals, tio. Vinga, va! Era vital, aquest ximpum. Ai, Marina! Sí. Que sí? Estem d'acord? Gràcies! És la mida exacta de suc, Perdó. No, perdó, hòstia. Hòstia, ja. Uau, tio. Vamos, equipo! Va acabar molt bé, va molt bé. Tío, vaya puto amos, tío. Pues que soy un fan. Bueno, tremolant, Tío. Tranquilo. Viene. No los va a soportar ni Rita estos niños, ¿Lo sabéis o no? No los va a soportar. Ara hem de cridar molt. Igual que ara podem fer un espectacle. Molt
passaven molt bé. Manel, tio, no t'estic veient animar, Demà ja no podré parlar, aquest grup ja no podré parlar. Vamos! Va, ara que arribes una altra vegada la cançó, va. Guatio!